Bon dia. Bon dia. Bon dia, bon dia. Amici della vita questi, anche domani. Fono. Bé, avui anem a rebre unes dosis d'anglès increïbles. A partir d'avui ja no sereu els mateixos. Anem a ensenyar-se a parlar anglès, però com ho fan els angelets anglesos, clar. Porta, el mètode és un poc car, no, això no es pot evitar. Porta unes pastilles, que cada pastilla, tu te prens una abans de dormir i t'alces de matí sabent ja certs termes d'anglès. Avui he portat unes pastilles que te'n prens una per la nit i al dia següent de matí, senyor, al dia següent de matí, vostè ja sabrà tots els verbs en llengua anglesa. Només prendre's una pastilleta per la nit, però clar, això n'hi ha que pagar-ho. Són molt cares? No, A veure, vostè sap que m'agrada aprendre anglès, però la pastilla a com és? A quin preu? Doncs hi seran segons els que compres. Una són 5 euros. Una 5 euros. En 10 euros 3. I en 100 pastilles? En 100 pastilles quasi te regalen a 1 euro, però 2 seran. Com és? Són molt cares. No sé A veure, ensenya-mos les pastilles a veure. És que depèn dels verbs. En una pastilla, com a molt en 2, t'he solucionat, perquè vols ser ara, si vols pagar bé, és una altra història. Així estan les pastilles. No, però no es toqui, que poden descompondre. A veure, és que són molt grans, això s'embarrera un la gola. Per la nit, es clava en 2 litres d'aigua i es desfà. Bullidores, clar. Bullidores. Són I bullidores. a més, fan un gustet Anima. i aprofita també. No, però anem ara a veure. Això no tindrà contraindicacions? No, l'única contraindicació que té és que moltes, potser, te s'obrin les venes i passa com en altres pastilles que aprofiten per una altra cosa, entrenaments i pondes. Ui, això... O les deixes per la nit. Però no és una cosa que arribi a... Fonamentalment, aquestes pastilles són, i no penseu en res més, pastilla per la nit i el dia següent de matí tots els verbs anglesos els recitaran i els diran millor que Shakespeare, de tots els que han vingut. En un moment donat... A mi donem 3, perquè en 3 en tindré prou. Perquè a la marxa que portem... Jo crec que sí. Això és car, Vostè és una persona... Però és que és car, és que... No, és provar-ho. Quan el prove... Però anirem anirem de diarrera? O de caguetes o coses d'estes? No té res contraindicat, no ho patisques, que està avalat això científicament, per Oxford. Home, però a veure si anem tots després de mal de panxa. No, però al mateix temps no serà bones per constipar, també. Claro, estic jo així. Si no estaguera jo i es comprara vostè per internet, no fes a la gent o alguna cosa. Jo el vull 3 més, si la provarem. Provats, no costa res. No la més res, cavaller. No se l'acabeu que això és un bèsca. No. Això m'ho han concedit a mi el consolat britànic perquè soc Jo el vull 100. Doncs mira, em queden 1, 2, 3, 4 per 5, 20, 4, 10, 40, 4 per 20. 4 per 25, 100. Mira, així que 4, ara vostè pregunta per 25 i el tercer. Ja està. Multiplica per 25. Això no sé on tinc. Sí que estic així davant. Home, però si vostè se'n va de vacacions, què havia dit? Així, després què? Si no apareix, què? Estos diners són perquè me'n vaig de vacances, tot el món tinguem dret o no? Home, però... Dic jo. Però és que jo... No m'anem. Ara, quan vinc el dia 1 de setembre, estic jo així com una forma. Vostès ja em coneixen o tenen prou referències de mi, si no pregunten. Entonces, en 3 pastilles, per tot l'estiu en tindré prou? Sí. El que has de fer és prendre una al mes, així no ho digeriràs millor. Bueno, al mes.
Posa, el juliol, agost, setembre, Posa 15 una al dies. mitja. En fi, ahir tens per 3 mesos. Juliol, agost, i entremig, si el trobes fluix que ja no te recordes, te'n prens un altre. Això, Amb això queda solvent. algú anirà de cagar No, no, això és el futur. Pastilleta. Cagueroles aniran- No, De cagueroles anirem tots. jo sóc una persona molt sèria. A mi em sembla que això no ho tinc. Sí. Esteu a clar. Bueno, fem un tracte. En setembre, si ho fa... Però veig a vostè... Si em tornes diners, ja està. Això em pareix Que a ens mi... corren diners, si ve així, si Això no em eh? ve... pareix a mi una persona Ahí correcta. el Això em pareix a mi una persona amb totes les de la llei. Bé, com a últim, això que fem està ara de tornar de vacances, com l'altre dia van haver problemes, avui ja tenen vostès ahir la demostració, ja no ho diran i ho provaran.